Cafè Ciències. Què et ve al cap quan parlem del barri del Carmen? Doncs, un barri on viuen totes les Carmens de la ciutat. No, era broma. El barri del Carme és un lloc on acudeixen moltíssimes persones, als qui els apassiona la cultura i que volen gaudir d'espais únics de la ciutat. Exacte! Al barri del Carme es donen la mà a la cultura més avantguardista i la tradició. Estem parlant d'un dels barris més antics. Es trobava just entre les muralles que envolten València i formava part de l'Urs medieval. Laia, no perdem més el temps i comencem el nostre passeig ja mateix. Sí, però abans recordeu, estigueu molt atents, tots i totes, als llocs que visitem, perquè en un d'ells trobarem la clau que donarà resposta a la nostra pregunta misteriosa, que formularem al final del programa. El nostre passeig d'avui comença a les Torres de Serrans, emplaçament clau de la nostra ciutat. Va ser una de les dues portes d'entrada a la ciutat de València. Amb el pas del temps, les Torres de Serrans s'han convertit en un punt d'interès per tots els valencians perquè tots a una veu remoregen càntics d'amor, himnes de pau i donen peu a les falles, les festes dels valencians. Actualment es troben en perfecte estat i l'accés és totalment lliure i gratuït. Des de les seues torres tenim una vista espectacular de l'Skyline de València, de l'antic llit del riu Túria i el pont dels Serrans. Trobem també la Casa de les Roques, actual Museu del Corpus. Antigament va ser un magatzem on el rei Pere el Cerimoniós guardava els carros i altres elements de la processó del Corpus. Si continuem el nostre passeig, arribarem fins a la plaça del Carmen, on es troba l'església de la Santíssima Creu. Aquesta església data de 1280, quan un grup de monjos carmelites van arribar a la ciutat de València i van utilitzar un xicotet hort per a la seva construcció. Destaca la façana d'origen barroc, composta per 3 cossos i una torre campanar, que la convertís en un punt d'interès clau per tots els amants de l'art. Seguidament, trobem el Convent del Carme, més conegut com el Centre de Cultura Contemporània del Carme. Un conjunt monumental format per 2 claustres i multitud de sales que acullen les exposicions més avantguardistes de la ciutat en qualsevol de les seues disciplines. Compta amb programació per als xicotets de la casa, amb contacontes, tallers, activitats variades i festivals d'allò més divertits. Ara és moment de perdre's entre els carrers del barri del Carmen, de gaudir de les seues places, de les façanes plenes d'art urbà i els seus balcons amb flors. Cada vegada que els recorrem, descobrim alguna cosa nova, sense deixar de sorprendre'ns. A continuació, visitarem algunes restes de les muralles que han protegit els valencians durant segles, com per exemple el portal de la Valldigna, un accés de l'època cristiana obert en la muralla musulmana. Des d'ací, baixarem pel carrer Salinas fins a arribar al carrer Cavallers, un dels més antics de la ciutat, que transcorre des de la plaça de la Verge fins a la plaça del Tossal. Al llarg dels seus 500 metres trobem una àmplia oferta gastronòmica i cultural, a més d'edificis de gran valor històric i artístic. Destaca el Palau de la Generalitat, el Museu de l'Iber, el Teatre Thalia o l'Església de Sant Nicolàs. Si continuem pel carrer de Quart, arribarem a les Torres de Quart, l'altra porta d'entrada a la ciutat de València. Un dels seus costats hi ha un jardí des d'on contemplem l'estàtua del Palleter. En l'última part del passeig, si seguim per Guillem de Castro en direcció al llit del Túria, arribarem al Centre Cultural de la Beneficència, un dels edificis més emblemàtics de la ciutat. Ha sigut convent, refugi i escola d'oficis on es preparava la població per al món laboral. Ens trobarem ara en la façana de l'IBAM, l'Institut Valencià d'Art Modern, un museu que ofereix als turistes i als veïns de la ciutat les millors exposicions.
Finalitzem el nostre passeig cultural pel barri del Carmen en el llit del riu Túria, un dels pulmons de la ciutat de València, lloc perfecte per descansar i gaudir del sol mediterrani. Tot això fent honor al nostre himne. València és la tierra de les flores, de la luz i de l'amor. I així acaba l'espai d'avui. Hem recorregut tot el centre de València, els carrers, places i avingudes més medievals, però en les quals podem trobar l'art més modern de la nostra ciutat. Veritat que és paradoxal? Ara toca el torn de la pregunta que haureu de respondre vosaltres des de casa. Sí, la gran pregunta! Atenció! Què són les roques que alberga el Museu del Corpus? Imatges religioses? Pastissets de xocolata i nata? Trossos de muntanya? Senyors, que es queden molt quets? Si ho sabeu, podeu escriure'ns al correu electrònic que apareix ací davall i enviar-nos fotos amb alguna d'elles. Ara només queda posar-vos les sabates de fer caminades i a donar voltes per València.